En aquest vídeo treballarem la caiguda lliure i el llançament vertical. Començarem per la caiguda lliure. Es tracta d'un moviment rectilini uniformement accelerat en el que l'acceleració és l'acceleració de la gravetat. Suposem un cos que parteix d'una certa altura, podem representar aquesta altura per I sub 0 i que es deixa caure fins que arriba a terra, passant d'una posició 1 fins a una posició 2, en la que podem representar la seva posició per I. Per tal d'estudiar el moviment, el primer que hem de fer és triar el sistema de referència i farem coincidir la direcció d'un dels eixos, en aquest cas l'eix I, amb la direcció del moviment. I situarem l'origen del sistema de referència a terra. També és molt freqüent indicar la posició per la lletra H referida a l'altura. Si deixem caure l'objecte, la seva velocitat inicial serà igual a 0 i pel que fa a la velocitat, triant com a sentit positiu el sentit ascendent, la velocitat conforme el cos vagi baixant, com que va dirigida cap a baix, tindrà un valor negatiu, encara que la celeritat o el mòdul de la velocitat anirà augmentant perquè cada vegada conforme vagi baixant el cos recorrerà més espai en el mateix interval de temps. Com es veu, es tracta d'un moviment rectilini perquè la trajectòria que dibuixa el cos és una línia recta i pel que fa a l'acceleració és igual a l'acceleració de la gravetat i com que va dirigida cap a baix, ja que la força d'atracció gravitatòria va dirigida cap al centre de la Terra, és igual a menys el valor de G, és a dir, de menys 9,8 metres per segon al quadrat, i té un valor negatiu, com ja hem dit, perquè va en sentit contrari al sentit ascendent que considerem positiu. Recordem les equacions del moviment rectilini uniformement accelerat. Quan el cos es desplaçava al llarg de l'eix de les X, havíem vist que la posició en funció del temps és igual a la posició inicial més la velocitat inicial pel temps més un mig de l'acceleració pel temps al quadrat, i pel que fa a la velocitat en funció del temps és igual a la velocitat inicial més l'acceleració per el temps. Si ara aquestes equacions les ajustem al moviment de caiguda lliure, pel que fa a la posició la representarem per la lletra I, ja que coincideix amb la direcció de l'eix I, la direcció del moviment del cos. I la posició quedarà representada com I de t igual a la posició inicial més la velocitat inicial pel temps, que en el cas de que siga una caiguda lliure serà nul·la la velocitat inicial, menys un mig de l'acceleració de la gravetat per el temps al quadrat. Queda el signe negatiu, ja que, com hem vist, aquesta acceleració és igual a menys el valor de l'acceleració de la gravetat. I pel que fa a la velocitat en funció del temps, és igual a la velocitat inicial menys l'acceleració de la gravetat pel temps. Al igual que en la posició, aquesta acceleració queda substituïda per menys el valor de G. I aquestes dues equacions són, respectivament, l'equació de la posició i l'equació de la velocitat per a una caiguda lliure. Recordem les magnituds que intervenen en l'equació. I sub 0 correspon a l'altura inicial, que al sistema internacional mesurem en metres. I és igual a l'altura final, també en metres. T és el temps final que mesurem en segons al sistema internacional. I T sub 0 és el temps inicial, que es mesura en segons i que fem coincidir amb el temps en el que deixem caure l'objecte. Totes aquestes equacions fan referència a un temps inicial igual a 0. V sub 0 representa la velocitat inicial en metres per segon al sistema internacional. I ja hem vist que G és l'acceleració de la gravetat en metres per segon al quadrat i que té un valor de 9,8 metres per segon al quadrat quan el cos cau prop de terra. Pel que fa al llançament vertical, també es tracta d'un moviment rectilini uniformement accelerat en el que també l'acceleració és igual a l'acceleració de la gravetat. En aquest cos, suposem que llancem el cos des d'una altura inicial, que pot ser des de terra i 0, i que puja fins a una altura màxima, passa des d'aquest punt 1 fins al punt 2. Igual que en el cas anterior de la caiguda lliure, el primer que hem de fer per estudiar el moviment és triar el sistema de referència i farem coincidir la direcció del moviment amb la direcció d'un dels eixos de coordenades. I pel que fa a l'origen del sistema de referència el situarem en terra.
El sentit positiu el considerarem en sentit ascendent, de manera que la velocitat inicial serà positiva, ja que va en sentit ascendent, coincideix amb la direcció del vector desplaçament, i la velocitat en el punt més alt serà igual a 0, ja que en aquest moment el cos se pararà. De no ser així, de no ser la velocitat igual a 0, doncs hauria continuat pujant. Pel que fa a la posició, la podem indicar amb la lletra I o també la podríem representar amb la lletra A, com ja havíem dit anteriorment, referent a l'altura. Com que conforme el cos vagi pujant, la seva velocitat anirà canviant, es tracta d'un moviment amb acceleració, en el que l'acceleració, com ja hem vist, va en sentit descendent i és negativa, i és igual a menys el valor de l'acceleració de la gravetat. Si el temps inicial el fem coincidir amb l'inici de l'observació, quan llancem el cos i li donem el valor de 0 segons, les equacions del llançament vertical són exactament les mateixes de la caiguda lliure. De manera que la posició serà igual a la posició inicial més la velocitat inicial del cos, que en aquest cas serà diferent de 0 i positiva, multiplicada pel temps, menys un mig de g, que és 9,8 metres per segon al quadrat, per el temps al quadrat. I pel que fa a la velocitat en funció del temps, queda igual a la velocitat inicial menys el valor de g per el temps. Bé, en general per a la caiguda lliure i el llançament vertical, pel que fa al cos, per exemple, quan baixa, passa d'una posició 1, on la posició inicial la marquem com a I sub 0, a una posició 2, pel que fa al moviment, el seu sentit va en sentit descendent. Nosaltres considerarem el sentit positiu cap a dalt, de manera pel que fa a la velocitat, pel fet d'anar dirigida en sentit descendent serà negativa. I la velocitat conforme va baixant és negativa i arribarà a terra en una velocitat que tindrà un valor negatiu. A més, la velocitat anirà canviant conforme va baixant pel que fa al seu mòdul i l'acceleració de baixada també va ser negativa. Pel que fa al moviment quan puja, parteix d'una posició inicial que marquem com a I sub 0 i arriba fins a una posició que marcarem com a I. Igual que abans, continuem considerant el sentit cap a dalt com a positiu i pel que fa al moviment, el desplaçament va en sentit ascendent, de manera que la velocitat, conforme va pujant, serà positiva, encara que conforme vagi pujant, cada vegada el valor de velocitat serà menor, el seu mòdul, i finalment en el punt més alt de la trajectòria aquesta velocitat serà igual a 0. Pel que fa a l'acceleració, com que va en sentit descendent, tindrà un valor negatiu. De manera que de forma general, si el temps és igual a 0, les equacions per a aquest moviment són: per a la posició en funció del temps és igual a la posició inicial més la velocitat inicial per el temps, menys un mig del mòdul de l'acceleració de la gravetat, que és 9,8 per el temps al quadrat. I pel que fa a la velocitat, és igual a la velocitat inicial menys el valor de l'acceleració de la gravetat, 9,8 per el temps. Bé, finalment podem concloure que quan puja l'acceleració és negativa, perquè va dirigida cap a baix, mentre que la velocitat és positiva, va dirigida cap a dalt, ja que el desplaçament va en aquest sentit. Les dues tenen diferent sentit i això suposa que el mòdul de la velocitat disminueix conforme avança el temps. Pel que fa al moviment de baixada, l'acceleració és negativa, continua sent la mateixa tant quan puja com quan baixa, i pel que fa a la velocitat, ja que baixa, té un valor negatiu, un sentit negatiu. Aleshores, les dues tenen el mateix sentit i això fa que el mòdul de la velocitat augmenti. Amb aquestes equacions podrem resoldre qualsevol tipus de problema relacionat amb el moviment de caiguda lliure o el llançament vertical que podem veure en altres vídeos.